Teica, el Buen Vending i Marató València Trinidad Alfonso EDP impulsen Més en Meta per promoure l'esport entre les dones. La protagonista avui en la nostra secció de dones és la que, sense discussió, ara mateix és la millor maratoniana espanyola del moment i el seu objectiu demà és ser també la millor de la història. Ho té difícil perquè haurà d'enfrontar-se a un rècord que perdura durant més de 25 anys. Esta és la història de Marta Galimany. Vam decidir que necessitàvem aïllar-nos una miqueta de la gent i també psicològicament de desconnectar una mica de tot. És el poble dels meus pares, el coneixem els camins, coneixem la zona i sabem que aquí estem supertranquils i podem fer els nostres entrenaments al nostre ritme. No hi ha camins plans, tot és amunt avall. ens està portant un extra que no teníem en les altres preparacions i que s'està notant. Un plus de força a les cames que potser abans no tenia. Hem intentat fer el mateix entrenament, l'únic que aquí adaptant els ritmes al desnivell del terreny. Jo també amb la bici al costat d'ella faig pràcticament tots els quilòmetres i m'està costant molt més que quan els fem per pla a prop de Valls. Ficaré fort jo també. He tornat a fer una altra vegada un saltet de qualitat i realment la preparació aquesta estic molt contenta perquè estic fent uns ritmes que abans no feia. Dic Roger Roca, he sigut atleta professional durant uns quants anys, després em vaig dedicar al duatló. Amb la Marta ja fa temps que treballem junts, hem fet diverses maratons, hem fet algunes mitges maratons també, i bàsicament jo em dedico a portar-li el ritme. Tenir una persona que pugui anar amb ella durant tota la cursa, que sigui capaç de marcar el ritme adequadament, perquè el Roger és un rellotge, té una experiència brutal. Només sentir-me respirar ja sap si em costa, si no. Anant darrere seu jo no he de pensar, simplement m'he de fixar amb la seva esquena, seguir, avançar quilòmetres, i per mi és una sort poder comptar amb ell. Això és una cosa que s'entrena molts anys. Jo sóc molt de donar voltes, m'agrada donar voltes per tenir molt controlat el rellotge i tenir molt controlat el ritme, i això m'ha ajudat a saber portar el ritme. A casa tenim una paret a la cuina que és de pissarra i escrivim tota la planificació de la setmana, fem una foto de la planificació i li passem al Roger. Jo faig el mateix entrenament que fa ella perquè ella tingui la confiança de que estic entrenant. Cada dia els envio l'entrenament que faig, els ritmes, tot, les sensacions, i això també els dona tranquil·litat perquè veuen que estic a un bon nivell. És més enllà d'una llebre normal. O sigui, és una llebre que la coneix i que sap quines són les seves possibilitats. Jo ja tinc la mínima per anar als Jocs, ja tinc la preselecció a ser campiona d'Espanya, i llavors vam dir, hem d'anar a arriscar aquest cop. Quin al·licient tenim així bonic? Doncs el rècord d'Espanya. Un rècord difícil, fa 25 anys que cap altra noia l'ha aconseguit batre. Jo sempre li dic a la Marta, si estàs al 100% a la línia de sortida d'una marató, tens el 50% de possibilitats de que et surti molt bé. Ara que ens estem acostant, pels ritmes que estic entrenant, com m'estic trobant, jo crec que sí que pot sortir. Jo no he corregut mai a la Marató de València i en tenia moltes ganes. Sens dubte ha de ser la millor del 2020 i de les millors de sempre. A Córrer Dones, un espai oferit per Teica, el Buen Vending i Marató València Trinidad Alfonso EDP per impulsar Més en Meta, perquè quan corren elles guanyem tots.